Dime. La Llacuna, bona tarda. Se me cae el teléfono y se me cae todo. Vaya. Buena tarde. Què tal, com anem? Estava dormint. Perdoni, No, de res. Em sap greu. Què passa? Truco de la ràdio. De la ràdio? De la ràdio? De la ràdio? Sí. I què? Miri, doncs li explico molt ràpidament. Jo faig un programa cada dia de 7 a 8 del vespre que es diu El Concurs. I en aquest concurs sempre faig una primera pregunta sobre un municipi de Catalunya. I llavors la primera pregunta d'avui la faig sobre la Llacuna. Sí. Està una mica dormida encara, no? Sí. Ja ho veig. Sí, molta... Hi ha coses. Per exemple? Bueno, sí que suposo, no ho sé. Espera, que estava pensant. Ah, vale, perdó. Entre que està pensant i que va mitja dormida i jo que la... estic dormida? I jo que l'atabalo una mica, oi? Ara no me surt. Ah, tampoc. Hi ha moltes coses. Home, però una, digui'm una. Les fonts, la iglesia, el castell, sí. Les fonts, l'església... La vista que hi ha, és molt maco, és un poble molt maco, vaja. És maco, no? A mi m'agrada molt. Molt bé. Doncs senyora, amb tot això que vostè m'ha explicat, jo en tinc prou per fer una bona pregunta avui per començar el concurs. Vale. Per tant, li agraeixo moltíssim, li desitjo que tingui una bona tarda. Vale, gràcies. I la deixo continuar fent la migdiada, Vale, gràcies. Molt bé, vinga. Vol que li canti alguna cosa per anar dormint? Sí. Vale. Buena tarda, S'ha dormit? Bona tarda, Ah, no s'ha dormit. Bueno, senyora, que vagi molt bé, gràcies. De res. Adéu. Adéu.